L'Ajuntament ha signat els convenis anuals amb les entitats de serveis socials del municipi. El consistori destina a aquestes entitats 49.000 euros. Uns convenis que, a més dels diners atorgats, signifiquen treballar de forma coordinada amb les entitats. El conveni té el valor de major coordinació de la voluntat de l'Ajuntament amb les entitats, treballar més coordinadament, perquè sempre jo sempre pongo en valor tot el treball que fan les entitats, perquè crec que ells llegan, són capaces de llegar a aquells sectors que nosaltres no som capaces de llegar. Però sí que és veritat que ens podem coordinar, ir tots a una, i és molt millor i poder atendre molt millor als ciutadans i ciutadanes del Prat. Amb l'actual context de crisi econòmica, la feina que fan aquestes entitats en pro de la cohesió social i la convivència és encara més necessària. En el proper temps haurem de dedicar, com ha passat en els últims anys, cada vegada més recursos per la lluita contra l'exclusió, i el temps que ve diu que això haurà de continuar, de seguir sent així. Això, malauradament, és així, però no, ho farem i continuem necessitant, no, de la vostra implicació i del vostre treball. Per a aquestes entitats, els diners que reben amb aquests convenis suposa un important suport a la seva feina. És una entitat educativa i social, sobretot dirigida a infants i joves en risc d'exclusió. També tenem adults, però bueno, sobretot tema d'infància i joventut. Què suposa el conveni? Doncs continuïtat i una aposta de la ciutat, no, per projectes d'aquest tipus. A més de Sau Prat, també han signat aquest conveni Càritas, Centre de Promoció Social Francesc Palau i la Creu Roja del Prat.